L'Ajuntament de Mislata, en un ferm compromís amb el medi ambient i la promoció d'un transport net, ha adquirit 6 motos elèctriques d'última generació per a la policia local i 2 més per a la protecció civil. A més, també s'han incorporat 3 bicicletes elèctriques en la policia local. En la posada en marxa d'aquests nous vehicles ha estat present l'alcalde Carlos Fernández Bielsa, el regidor de Seguretat Ciutadana Chimo Moreno y el regidor de Protecció Civil Francisco Herrero. Lo que se ha hecho en este caso es reforzar los vehículos eléctricos, teniendo ya una flota que produzca el mínimo número de emisiones de CO2. Ya tenemos los vehículos eléctricos, fuimos los primeros municipios de la Comunidad Valenciana en tenerlos. Ahora incorporamos lo que son también las motos y reforzamos con las bicicletas. Por lo tanto, ya no es una apuesta a nivel de seguridad ciudadana, sino también una apuesta desde el medio ambiente. La utilització de motos i bicicletes elèctriques garanteix una reducció significativa de la contaminació acústica i així mateix, en ser vehicles de zero emissions, s'aconsegueix un impacte positiu en la qualitat de l'aire, disminuint la presència de partícules nocives i gasos contaminants. A més, el passat dimarts també es va realitzar la Junta Local de Seguretat davant la celebració de les festes de Mislata el pròxim mes d'agost i el concert de los 40 Summer Leaf que tindrà lloc aquest dijous. Reunió que ha comptat amb la presència de l'alcalde, del director general de l'Agència Valenciana de Seguretat, José María Ángel, el director general d'Interior, Salvador Almenar, i la subdelegada del govern, Raquel Ibáñez. A més, el regidor de Seguretat Ciutadana i responsables policials dels 3 cossos de seguretat, Policia Local, Nacional i Autonòmica. Alrededor del señor alcalde y del regidor de Seguridad Ciudadana participen tots els operatius que d'alguna forma poden fer que la seguretat d'aquests dies els esdeveniments isquen bé. I per això hem vingut des de l'Agència de Seguretat i Emergència a recolzar les respostes. És important les relacions entre les institucions, tant la municipal, en aquest cas la ciutat de Mislata, com la Generalitat Valenciana, perquè dona garanties de que les coses se fan bé, que hi ha intercanvi d'opinions i al final de tot això el més important es la seguridad del ciudadano y el veí de Mislata, que ellos guanyan. Hoy en la Junta de Seguridad Local que hemos tenido, la primera de este año, lo que se ha dejado en evidencia y se ha demostrado es que hay una máxima coordinación entre las fuerzas de seguridad de la Policía Local, Nacional y Autonómica, así como lo ha establecido la Delegación de Gobierno a través de su subdelegada, que nos ha felicitado por esa coordinación tan buena que tenemos. Así se ha demostrado en diferentes actos y uno de ellos es este concierto de los 40 principales que vamos a tener el jueves, donde se prevé una visita de más de 10.000 personas, ya no solo del ámbito de Mislata, sino también de otros municipios. Durant la reunió es va realitzar un balanç de l'últim semestre en el qual s'ha destacat per part de totes les administracions el baix índex delictiu i la coordinació entre els diferents cossos policials. També s'ha posat en marxa el Pla de Seguretat de Festes Patronals, que es completarà durant el pròxim mes.